Jesús va entrar a Jericó i travessar la ciutat. Zaqueu, baixa de pressa, que avui m'haig d'hostatjar a casa teva. Ha anat a allotjar-se a casa d'un pecador, un cobrador d'impostos. Senyor, dono als pobres la meitat dels meus béns i als qui he exigit més diners del compte els en restitueixo 4 vegades més. Avui ha entrat la salvació en aquesta casa. El Fill de Déu ha vingut a buscar i salvar allò que s'havia perdut. Un home que havia de fer un llarg viatge va cridar els seus servents i els va confiar els seus béns. A un li donà 5 talents, a l'altre 2 i a l'altre 1, a cada un segons la seva capacitat, i després se'n va anar. Immediatament, el qui havia rebut 5 talents els va fer treballar i va guanyar-ne 5 més. Igualment, el qui n'havia rebut 2 en va guanyar 2 més. Però el qui n'havia rebut 1 se'n va anar a fer un clot a terra i va amagar-hi els diners del seu amo. Al cap de molt de temps, arriba l'amo d'aquells servents i es posa a passar comptes amb ells. Es presentà al qui havia rebut 5 talents. Senyor, em vas confiar 5 talents. Mira, n'he guanyat 5 més. Molt bé, servent bo i fidel. Has estat fidel en poca cosa. Jo t'encomanaré molt més. Entra al goig del teu senyor. Es presentà també el qui havia rebut 2 talents. Senyor, em vas confiar 2 talents. Mira, n'he guanyat 2 més. Molt bé, servent bo i fidel. Has estat fidel en poca cosa. Jo t'encomanaré molt més. Entra al goig del teu senyor. Es presentà, finalment, el qui havia rebut 1 talent. Senyor, sabia que ets un home dur, que segues on no has sembrat i reculls on no has escampat. Vaig tenir por i vaig amagar a terra el teu talent. Aquí tens el que és teu. Servent dolent i gandul, sabies que cego on no he sembrat i recullo on no he escampat. Per això calia que posessis els meus diners al banc i ara que he tornat hauria recobrat el que és meu amb els interessos. Preneu-li el talent i doneu-lo al qui en té 10, perquè a tot aquell qui té, li donaran encara més i en tindrà a vessar, però al qui no té, li prendran fins allò que li queda. I aquest servent inútil llanceu-lo fora, a la tenebra. Allà hi haurà els plors i el cruixit de dents.